sóc l'Aina, la tècnica de joventut d'aquí a Vallbona. Bueno, com arran de tot el genocidi de, bueno, com t'ha avisat que està bé a Palestina, vam sentir com el compromís de poder generar algun espai com per poder-ne parlar. Llavors, com que tot el conflicte de Palestina i d'ocupació israeliana és tan gruixut, vam contactar amb Penedès en Palestina. Llavors avui doncs, hem fet una xerrada amb aquest col·lectiu i la idea és com poder seguir una mica amb aquest treball i poder seguir comptant amb col·lectius, amb solidaritat amb Palestina, perquè fan una feina importantíssima que us explicarà. Merci, Aina. Bé, jo soc membre de Penedès en Palestina, que es va ser el 2018 després d'una brigada que vam fer a Palestina amb la Red Col·lectiva. I vam decidir crear el col·lectiu per treballar a nivell territorial, a nivell local, i per donar a conèixer la realitat del poble palestí que viu sota ocupació, apartheid i genocidi actualment a Gaza, però també a nivell de neteja ètnica des del 1948 com a mínim a la Nakba i des de la primera conferència de la civilista del 1897 que va començar a construir-se la idea d'estat com a tal, i a mica en mica explicar a nivell històric la situació una mica actual de diferents parts de la situació d'àrea principalment. Que està passant a Palestina, una mica ràpida, que és molt complexa, i després passarem una mica més a exposar la situació que ens vam trobar nosaltres a l'última brigada, al 2019, i la situació que és menys actual, segons el que expliquem des d'allà. Més que ara perquè ho vagin més fent càpsules i a nivell d'història les teníem una setmana fent càpsules i la situació actual una setmana més. Però per fer una mica de pinzellada general, fem això, fer història i una mica de situació en les de la Cisjordània. En Palestina sorgeix de la brigada que vam fer el 2018 i 2019, dues brigades, que vam parlar de l'obra col·lectiva, que és un col·lectiu que tenim de ciutat, i que ara es volten brigades per a Palestina. I anem a Palestina no només a veure què passa, sinó que sempre sorgeix d'una necessitat de poble palestí. És a dir, són les famílies, els col·lectius palestins, que demanen un suport i un acompanyament, sobretot a l'hora d'anar a collir olives a les seves terres. Aquesta demanda va sorgir a la col·lectiva i a les seves finals. I els parlaments de les brigades de la col·lectiva vam fer un paradès i al tornar vam decidir treballar aquí. Sempre, quan estàvem allà, sempre ens deien gràcies per venir, però el més important sempre és que quan torneu a casa ho expliquem, ho expliquem tot. Per generar consciència, perquè la gent sàpiga què està passant i què estem vivint. Doncs és una mica la tasca que fem des de la Palestina des del 2018, a part de xerrades, tallers, els instituts, dinàmiques de l'espai Escaus, també des d'una exposició, després ho explicarem una mica més, fins allà del que hem anat fent fins ara, i entro una mica més a la xitxa d'aquesta. Abans de començar la xerrada, com a tal, hem de tenir en compte diferents conceptes que segurament us sonaran. Un d'ells és sionisme, o antisionisme, l'altre concepte també és diàspora, i òbviament colonialisme. Sí. El sionisme és una ideologia política que recau en una idea en la qual l'antic castell o regnació s'ha de recuperar per tal que el Messies torni i, per tant, que glorifiqui a tota la població. Aquesta retòrica és una retòrica religiosa, però que no existeix si no hi ha un sistema polític de vent. Bé, no, l'estat de vegades ja tens. No, l'estat en compte que la població sigui la màxima més jove possible i amb els ideals sionistes. Aquest exemple s'ha materialitzat en l'estat de vegades. Últimament, sobretot des de l'atac de la subcultura de Hamas, que portem dos mesos i mig amb el Ministeri de Notícies i mitjans de comunicació que van anar tindrent, sembla que de cop i volta per Palestina pel mig per molta part de la societat, però és un context que fa més de 130 anys que existeix. Començarem mirant una mica la línia cronològica de l'ocupació i de la colonització per part de Israel la palestí, començarem amb 1917, per exemple, anem una mica abans i acabarem amb l'actual. Com podeu veure, la part d'aigua per crear o recuperar el regne de Sió, per crear un estat jueu. Entre ells no només hi havia Palestina, també hi havia Argentina i Etiopia. Són els grans principals països on hi ha una major part de població jueva i en aquests moments no estaven llogats en un règim occidental. A partir d'aquí es decideix que Palestina serà el pròxim estat jueu. Per tant, comencen
arribar a Palestina amb diferents grups, amb uns barris de promes darrere, cap a Palestina, principalment d'Europa de l'Est i de Rússia. El 1914-1915, durant la Primera Guerra Mundial, és quan comencen també a arribar bastants colons occidentals, tant europeus com nord-americans, i el 1914, quan comença la Primera Guerra Mundial, fins al 1919, és una època molt important a tenir en compte. És que Palestina, el 1914, estava sota control de l'Imperi Otomà. Però els grans potents occidentals necessitaven una revolta dins de Palestina per derrotar l'Imperi Otomà, per fer una pressió. En aquest sentit, apareixen les societats, milers de milions de palestins
per tot el món i comença el 1948 amb l'ocupació militar de Tirol, òbviament amb suport occidental. I aquí també és molt important, que ja veureu després en fotos, hi ha un símbol que és una clau, que són les claus que les famílies encara passen de generacions en generacions, que són les claus que el 48 de casa seva van perdre per l'ocupació palestina. Val. Aquí també és important recalcar que el 48 va sorgir la UNRWA. Us sona la UNRWA? Ha sortit bastant per la mitjana de comunicació d'aquestes setmanes. És que vam arribar a bombardejar desenes d'escoles, d'hospitals i d'espais logístics de la UNRWA, que és una branca de la UNRWA, que es va quedar el 48, que és la comissió o la branca de la UNRWA per refugiats palestins, és la més corrigida, és la més antiga de tota la UNRWA. I encara, el la imatge, però és la primera intifada, que és la revolta contra
Vitòria a partir de un atropellament d'un cotxe militar a Gaza de 4 nens, òbviament en tot el context d'ocupació, d'adhesió i d'adhesió constant de la qüestió del 38. Aquest fet va fer que les forces polítiques i les milícies revoltessin, però les milícies en aquest moment no tenien una capacitat de pressió molt gran, perquè principalment estaven al nivell geogràfic i serà el que un part de les milícies ja comença a tenir un paper més important a nivell de resistència. Però aquesta intifada és important perquè un 93 s'ha tingut a Sant Bastó, com podem veure per allà dalt, que és al final la primera intifada, i ens ajuda a entendre una mica la desesperació de la situació política actual de la Cisjordània com a Gaza, perquè fa tard que era el líder de la Comunitat de Vivent per Palestina, que en aquell moment era la màxima autoritat, però no és la Comunitat de Vivent Internacional de la Palestina. Arriba un acord a partir dels Estats Units i la Tira de Mediadors amb Israel per aturar la intifada, la revolta, i aquí passa una cosa que és molt important. Si veieu, el mapa ha canviat, ja no estem parlant només de verd i blanc, ara estem parlant de només Cisjordània, tocs blaus, amb tocs verds, amb alguna cosa vermella. Aquí es crea la situació de control i opressió i d'ocupació més lenta i silenciosa. Si ja parlàvem del 67, ara encara més. Però es creen tres fases de control administratiu. Un és el control, la fase A, la B i la C. La A són els centres de grans ciutats, com per exemple Hebron, que és el que està aquí al sud, Jerusalem, que està a la Tessa, Jerusalem, el 2007 bloquejant Gaza completament.
Thank you.
molt curiós si anem veient les fotos que vaig passant, algunes les podeu diferenciar ràpidament, perquè les cases palestines tenen totes bidons, dipòsits d'aigua al sostre, mentre que les colònies italianes, suedes, aquestes no tenen. Per què? Perquè tenen un sistema de locos, tenen un sistema d'aigua brutal, tenen tots els privilegis que tenim nosaltres, per exemple, aquí. Tenen tot el nivell de subministrament elèctric i d'aigua i de gas per fer-ho. Mentre el poble palestí doncs, té una situació molt més precària, per exemple, tot i que un parla del govern israelià, sí? Doncs moltes vegades juguen aquesta pressió i aquesta repressió no només a nivell física o política, sinó també a nivell de recursos. Més una vegada, quan hi ha hagut alguna revolta, el que fan és aixapar l'aigua, aixapar la llum, aixapar el gas i dos dies sense res. Doncs això forma part de la violència i de l'ocupació. Per això, com els tenen els dipòsits, per exemple,
històric d'Hebron. Si us hi fixeu a dalt, hi ha unes lones que també hi ha unes reixes sobre les lones. Això és perquè la part de dalt, com deia abans, que els colons ocupen edificis, ocupen cases, sí, doncs està tota la part de l'ocupada i llencen pedres, llencen de tot, a la població que està tot el verd, que no és el carrer, o sobre el mar. Aquesta foto està feta de l'Ontario, i és una cosa de sol. La comentada de l'Ontario, com Polònia, doncs, són un set civil, però són protegidíssimes per l'exèrcit de l'Ontario. Això és un soldat fet, i aquesta foto està feta des del temps de la Romera, al centre civil, al centre civil contractat. Això ho comentava de les valles, que pensen de tot, Bixums, Deixiu, això és una de les oliveres granàries que treballàvem nosaltres a l'Hebron, que està dins de l'actual colònia de Torreira. Això és una olivera gravada, que és un dels atacs dels colons que vam fer unes setmanes abans que els arribessin, perquè els colons es dediquen bàsicament a atacar les terres, ja sigui un destacament de l'antiga agrícola, ja sigui gravant oliveres, ja siguin atacant físicament palestins. Per donar dades, perquè estem parlant de colons i atacs, etc. Des del que va del 7 d'octubre a Cisjordània, hi ha més de 170 palestins, dels quals es van quedar desplegats dels colons, amb l'exèrcit. Hi ha hagut més de 1.200 desplaçats, entre exèrcit i colons han provocat més de 1.200 desplaçats de pobles a Cisjordània, i si no m'equivoco malament, crec que hi ha 1.700 detinguts en dues setmanes. Això és una imatge de Cadrús. Cadrús no és una ciutat, està al sud de Cadrús. Com podeu veure, la imatge que va relacionar amb Cadrús ja són granades d'atimògenes, granades de sol, granades... De fet, l'exèrcit israelià, la major part de l'equipament militar o de control policial que ven a Occident està provat tot cap a l'estiu. I per què? Perquè la major part dels països o les empreses de seguretat, si has de comprar un equipament, un armament o un material de protecció, etc., el que fan és, ostres, si ho he de comprar amb algú que no l'ha provat, i si em fan? I si ho hem comprat, on em compres, centenars. Doncs què fa a veure els palmetres de Palestina, que es veuen que està provat, i si hem comprat tot el material, no només a nivell bèl·lic, sinó a nivell de protecció i de formació. Els Mossos d'Esquadra tenien de l'únic setmana de real a formar-se, s'ha de comentar. Llavors, de fet, cada un té una casuística i és que està ubicat al sud de Nàbus, en estarà en 10 minuts darrere del poble de Nàbus, que és la principal ciutat que tenim més d'entrar, i ara tarda més d'una hora passar per checkpoints, pràcticament dues grans colònies que s'estan expandint i que ja estan passant un mil any passat. Llavors, la major part de les seves terres ja no existeix, perquè les han ocupat i han construït ja no estan les colònies, i a part, la carretera que tenien ja no existeix perquè la colònia se l'ha menjat. Doncs cada dia, això és encara dins del poble, cada dia, cada divendres, que és el dia d'estar en un nivell informà, fan una manifestació i abans de sortir del poble l'exèrcit ha entrat. Llavors, cada divendres hi ha classes, hi ha confrontaments i de resistència. Com podeu veure, és un nen. Està resistint, estan ens ampliades amb les fones. Aquí, no sé si s'apreciarà, però això és una casa palestina, això és una casa dintre del poble. Al balcó de la casa hi ha soldats israelians que estan disparant. La major part d'aquestes manifestacions, disparen uns tipus de bales, a part de casos lacrimògens, granades de sal, granades de fum, etc. Disparen uns tipus de bala, una és la bala, que és la bala normal i corrent, la que mata, i l'altra li diuen la norma del pàl·lit, que és una bola de ser amb una recoberta de 2 mil·límetres, que si et toca el cap o una part vital del cos, ja pots córrer perquè pots matar o provocar unes ferides molt importants. Aquí podem veure a dalt de la muntanya de soldats, que abans ja s'han resistit. I aquí és una foto d'una de les colònies, que hi ha dues. Hi ha aquesta que és bona, doncs això és el poble, i allà darrere hi ha la colònia que està expandint. I hi ha aquesta imatge de que l'estava acollint. Doncs nosaltres estàvem acollint les terres d'una família que hi ha fet cada un, estàvem acollint les oliveres.
i amb la nostra dreta hi havia bulldozers llançant terra a tota la, zona, que faltaven 20 metres per començar a tocar la terra del pagès palestí que estaven treballant els meus fills. I darrere de la muntanya hi ha bulldozers i hi ha soldats, que òbviament no vam pujar a fotre la foto, però això és el dia a dia, és el pare de dia. I el pagès ens deia, fas, de recollir un ràpid, perquè potser l'any que veiem. Vale, aquí tenim Jericó, si us hi fixeu, hem anat a veure el moment del sud d'Hebron, a Belém, una mica a Jerusalem, hem anat a Nàbos, que està al nord, a Belém una mica a l'est, que és a la vall del Jordà. El riu Jordà és un dels rius més calorosos i més importants de, la zona d'Àsia i Àfrica, que és el meu, la zona de Palestina, Jordània i Síria, és un dels rius més importants i per tant també un recurs hídric molt important, només pel poble palestí, Jordània o Síria o Líban, sinó també per l'estat d'Israel, i el control de l'aigua de l'accés actualment és el mateix entre les cases de tota la població. Però la població palestina, de fet, aquesta zona és la zona més rara que són de la cultura colonial. O sigui, formen part de les colònies o de les empreses occidentals que tenen l'exèrcit i grups militars controlant aquestes zones agrícoles per produir totes les matèries que estan a les comunitats. El control de l'aigua és una zona d'aigua que estan controlant els palestins, algunes terres que tenen un control de famílies palestines, i darrere tenim totes les estructures que ja són bàsicament grans industrials de, producció agrícola. I que, òbviament, ja, és de prova el que hem fet. Aquí, res, hem fet un, projecte amb un grup de joves, també, que el problema que comentava abans, que la zona C, si tu t'expandeixes, o més la ciutat, sinó també els pobles, un dels problemes que, hi ha és que posa l'augment del planter de terres sense cap mena de, justificació ni de res, i llavors estan construint aquestes estructures, bàsicament, dels pobles joves que quedaven són molt grans, perquè a part de tenir les zones agrícoles que són fiques amb recurs hídric, també hi ha molta zona de CNC o de desert o sempre desert que utilitza la gent d'allà per fer proves militars. Per tant, no hi ha ni indústria, ni agricultura, ni gestió de serveis. Vale, llavors, he fet una mica de repàs així ràpid i com dèiem abans, per exemple, l'estiu doncs hem fet diverses coses, intentant replicar el que ens van demanar, de quan vinguéssim aquí a explicar les coses, perdó, bé, vale. Però, bueno, per exemple, estem fent diverses coses, hem fet també el carrer de la ciutat militar, a la gent, que fa un moment a Checkpoint, també hem fet una performance per l'Eurovisió, que fa un parell d'anys que va ser, si va ser un parell, va ser Tel Aviv, i, bueno, fer una campanya a nivell mundial contra la salut europeu, contra l'Eurovisió,
situació és bastant complexa, però bé, principalment el que sempre defensem és que siguem conscients de què està passant al poble, què està passant al poble bàsic, què està passant als palestins, quin rol tenim nosaltres des d'Occident, i sobretot des de casa nostra, que volem fer des de casa nostra. A part de generar aquestes xerrades o tallers o dinàmiques que hem de fer a nivell d'informació o de conscienciació, també el BDS, la gent que esteu col·laborant, que esteu treballant allà, com us ho feu? No sé, d'alguna manera, explica com és la situació dels que aneu allà a treballar amb els palestins. Sí, nosaltres prenem els camps, principalment,
Fem perquè hi ha un coordinador, diguéssim, d'un col·lectiu que treballa en un centre de transició d'aire, doncs el fet que pot ser un coordinador o un referent, i pot ser una estona de setmana, i hem dos dies amb una família, dos dies amb una altra, per exemple, però anem amb les famílies, directament. Llavors, abans d'anar cap al poble i començar a treballar amb les terres, preguntem-me com està la situació, com estan els pobles, com està la gent que està a 20 metres de fora del poble, no? Com està la situació en realitat. I això és una cosa que sí que és veritat, és molt heavy, o sigui, ells mai et ficaran un risc tabú. Si abans es ficaran ells, que passi a la cultura i que vinguis a Catalunya i tinguis tots els que veus tranquil·lament. Ells estiguin jugant la vida i a dia per arribar les seves vides. Doncs a nivell de seguretat, nosaltres també marquem, depenent del lloc, algunes senyals, alguns protocols, normalment si ve l'exèrcit, nosaltres sempre estem amb les famílies, recollim ràpid les olives, intentem portar-les totes cap a la furgoneta, cap al cotxe, i no estem allà sempre i quan la família es diu que ens quedem. Si anem a marxar, doncs anem a la família i marxem. Per mi, sempre nosaltres tenim la família, la família del coordinador, i si hem anat amb una dona molt ràpid, que no hem dit ni valorar ni començar a avisar ni ho puc veure, doncs l'espontaneïtat i sempre defensar les olives i la família i anar pels mateixos. Per sort, no ens ha passat un atac molt directe, sí que hi ha hagut intervencions de l'exèrcit i dels colons, però directament tampoc no va passar res. Sí que hi ha prou, per exemple, per ens explicar la teoria, que era un llibre amb dos, que era les olives granàries. Allà va coincidir un dia el que era la Sara Day, que és el dia de Sara, que és un personatge molt important per l'humanitat, també per els jueus, i van arribar centenars de colons de diferents parts, la major part era un accent nord-americà que flipes, i van arribar, teníem un cementiri musulmà just al costat, i van arribar quan començar a destrossar totes les tombes, i la nostra olivada s'ha partit en dos, el temps, que anés ràpid, i una part de vegades va quedar dintre de les poques cases que hi havia, i van haver d'esperar 5 hores al que sortir, i els soldats i els cons estaven llançant pedres i esperant a l'aire des de fora, nosaltres que estàvem sempre així, esperant per ells. Més enllà d'això, no ens va passar res tan més. Però a nivell de seguretat, sempre les famílies, els creadors, tenen la prioritat de seguretat, no només per part nostra, de les mateixes famílies, però nosaltres sempre ho diem, nosaltres som conscients d'on tenim, ens pot passar qualsevol cosa, però nosaltres també ens formem, nosaltres també som conscients de que és la llei administrativa, se'ns pira, també ens sabem que és la llei militar, també sabem quin advocat és el treball aquí, com quin tenim aquí i quin no. O sigui, bé, de protocol de seguretat també ho tenim bastant estructurat, però òbviament pot passar, ja ha passat alguna atenció i ja no hi ha res, però malauradament som blanquets, tenim més privilegis que no més blanquets. No sé si t'he contestat. Sí, sí, sí. Al final, com tot, és molt més pràctic, molt més dinàmic i al final els coses poden sortir molt més que un club gran.
volant també tens un handicap de que si en 30 conectes a les hores, fot les corregues. Però bueno, vam fer els dos formats. També depèn de l'edat, si és batxillerat, si és tercer o d'ESO. I més el d'ESO normalment no ho fem perquè... Bé, acumularia, perquè són quadregats també, i abans vam adaptar-ho tot. Si una part que tenim és que venim del CAP, venim de CAP, però si té una pedagògica és menys del punt d'obat. Però això, estem passant un projecte i parlant d'una part. No ho sé. Per mi, si teniu algun dubte, us animo a seguir-nos a xarxes socials, que també anem penjant tant de concentracions, xerrades, tallers, també fer una mica d'actualització setmanal de